perquè el menjar és molt bo! Molt bo, molt bo! Yeah. Ens servim sols perquè som uns pros. Pros! Hi ha molts nens, però al moment de servir-nos som els primers. Primers! Yeah! I si no ens comportem sense por ens quedarem! Quedarem! Oh yeah! La Elia i la Loli són superguais perquè fem activitats kawaiis. A vegades ens movem massa perquè som batis com una carabassa. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Menjador per la Loli perquè és el millor. El menjador té molt bona olor. Si ens posem malament ens entrem. Tenim les monitores que són les millors. Perquè ens entretenim molt. També m'agrada el menjador perquè juguem al caçador.